Els incendis forestals, cada cop més freqüents i més devastadors, ens recorden cada estiu que el bosc és un polvorí descontrolat a grans extensions del país. Convertir el manteniment forestal en una activitat sostenible, rendible tant des del punt de vista econòmic com mediambiental, és un gran desafiament per a les administracions. El creixement de la massa forestal s'ha convertit en un greu problema per a municipis amb zona boscosa. Administracions i propietaris privats col·laboren en un projecte pilot per delimitar pastures. La Diputació ha subvencionat el tancament perimetral de 6 hectàrees perquè hi pasturin rucs. Els animals netegen el sotabosc d'una àrea estratègica per lluitar contra grans incendis. El projecte es fa efectiu a través d'unes subvencions de Diputació que otorga Medi Ambient i amb aquestes subvencions que gràcies, podem dir, als propietaris del Mas de Capcí, que són qui ens deixen l'espai per poder-ho fer, fem uns tancats perimetrals, en els quals, en aquest cas hi ha rucs, però poden haver altres animals, perquè al final són ramats, que el que fan és baixar la càrrega de combustible, i molt important també pels ajuntaments, perquè també ens delimiten les zones, per exemple, d'incendis, en el qual que si et ve un incendi, doncs tens un espai protegit. Joan Sadó és l'impulsor d'un refugi per a rucs a la muntanya. Ha acollit més de 20 animals abandonats que avui gaudeixen d'una segona oportunitat pasturant en semi-llibertat. La importància de tindre-ho delimitat és perquè és fàcil per nosaltres, per tindre un recompte, fàcil pel consorci, per acotar àrees que són estratègiques a nivell d'incendis forestals. I bueno, ja ho veieu, d'aquesta manera pues, també, si algú que no està, algun animal no està bé i això, pues, l'intentem curar i això. El Mas de Capcí és una àrea estratègica per parar grans incendis forestals que vagin de cara al mar. L'èxit d'una prova pilot com aquesta només és possible si hi ha treball d'equip. Les iniciatives com aquestes, aquest pla pilot de prevenció d'incendis i integrar biodiversitat, juguem molt fàcilment amb tots els actors, la propietat forestal, l'Ajuntament i la Diputació de Tarragona. Sumem tots esforços per fer possible aquestes mesures de prevenció d'incendis forestals. Evitar grans incendis forestals depèn, en bona mesura, de l'èxit d'aquest tipus d'iniciatives de prevenció i d'una bona gestió forestal, tot respectant l'equilibri natural. La Diputació suma.